Soc psicòloga en Codifiba, coordinadora de persones amb diversitat funcional física de la Comunitat Valenciana. Yo conocí Codifiba mucho antes de esta, pero mucho antes. Porque Codifiba lleva una residencia de personas con movilidad reducida, ¿vale? Entonces yo conozco mucha gente de esta residencia. Una de les nostres bases, que li donem moltíssima importància, és el treball amb les dones amb diversitat funcional, perquè la diversitat funcional ja és excloent en la societat i entonces n'hi ha que tenir en compte la doble vulnerabilitat de ser, per una banda, ser dona i ser dona amb diversitat funcional. Bueno, yo tenía problemas. Yo te conocí a la psicóloga. También conocí gente, mujeres como yo, que tenían problemas de autoestima, de aceptación. Entonces nos ayudamos mucho. El grup de dones es va formar fa 4 anys, vaig entrar a l'associació i va ser una demanda de les dones usuàries sòcies de l'associació. És un lloc on elles es senteixen entre un grup d'iguals, no? Són dones amb diversitat funcional, on tenen problemàtics comuns. Llavors és un espai molt segur, no? Intentem cuidar-lo molt i nutrir-lo molt. Al unirte con otra persona, pues más o menos ve que tu problema es más bien más común, no es tan específico de ti. És un espai molt segur per a elles i de molt de suport. I on poden parlar, on són escoltades, on poden proposar, on poden ser elles mateixes en tot moment. Pero ¿para qué lo quiero? Si tengo algo para buenas. Me encanta esta parte.